Què passa amb l'aigua Igualada? Aigua de Rigat subministra aigua potable a 7 municipis de la comarca, entre ells Igualada. És una empresa controlada per Agbar, una multinacional de l'aigua participada en un 15% per la Caixa. Agbar va fer donatius de quasi 1 milió d'euros a la Fundació de Convergència, CatDem, investigada en el cas Palau. L'Ajuntament d'Igualada, al seu torn, té prop d'un terç de les accions d'Aigua de Rigat. A canvi d'aquesta participació, 3 regidors del govern formen part del Consell d'Administració de l'empresa. Malgrat ja rebre sous per la seva dedicació política, els 3 regidors cobren i s'han negat a renunciar a 36.000 euros anuals pagats per Rigat. A finals de 2015, la plataforma Aigua és Vida i diversos partits de l'oposició vam denunciar que Aigua de Rigat presta servei a Igualada de manera irregular. La companyia opera des de 1921 sense cap contracte de concessió. Alhora, vam demanar auditar l'empresa per conèixer més a fons la situació i poder estudiar escenaris futurs per regular el servei. Després de negar l'existència del problema durant mesos, el govern Castells va encarregar finalment 2 estudis a la Diputació, el primer dels quals ja està enllestit. Recapitulem. Aigua de Rigat presta servei a Igualada i altres municipis sense cap contracte i en els propers mesos caldrà regularitzar aquesta situació. Però estem parlant d'un negoci molt suculent. 4,6 milions d'euros de benefici entre 2008 i 2016. Però quant li pot costar recuperar la xarxa de l'aigua a l'Ajuntament? Segons les conclusions de l'estudi sobre l'empresa lliurat recentment per la Diputació, els actius d'Aigua de Rigat a Igualada estan valorats en 3,1 milions. I aquests 3,1 milions encara caldria descomptar-hi el terç de les accions que ja té l'Ajuntament d'Igualada. Així doncs, la xifra final per recuperar els actius pel municipi, a falta d'un segon estudi, podria ser de menys de 2 milions d'euros. L'Ajuntament d'Igualada té la paella pel mànec i en els propers mesos haurà de decidir quin model de gestió vol. Si continua permetent que Agbar s'endugui aquests beneficis, o bé si, amb un model de gestió com el de ciutats properes com Manresa i Vilafranca, es crea una empresa pública que acabi amb aquest espoli i reverteixi els beneficis en el municipi. Nosaltres ho tenim clar. Apostem per la sobirania local. Movem-nos, recuperem l'aigua.